Fa només uns dies vam donar la benvinguda a l'estiu, una estació que no sols ens porta calor, vacances i dies més llargs, sinó també una gran varietat de fruites de temporada, com és el cas del refrescant meló d'Alger. Per a explorar quin és el paper que juga aquest cultiu en la Comunitat Valenciana, quines són les seues particularitats i com s'està desenvolupant la campanya actual, avui tenim el plaer de conversar amb Bernat Esparza, un jove agricultor de meló d'Alger de Carlet. El cultiu del meló d'Alger en Espanya comença de sud a nord, comença en Almeria i acaba en Castilla-La Mancha, però on es situa la Comunitat Valenciana en el calendari d'aquest cultiu? A veure, som els quarts productors de l'estat espanyol. Com has dit tu, anem per darrere de Múrcia i de Castilla-La Mancha, que competeixen un poc pel pòdium. Almeria també fa, és especialista en el meló primerenc i després estem nosaltres. La zona més de València és més productora de meló d'Alger i la zona d'Alacant més tradicionalment més productora de meló de tot l'any. Pel que a 3 anys s'ha vist de xifres, s'ha calculat pel voltant de les 1.000 hectàrees de cultiu. Però com dic, és una cosa que varia molt i s'espera que aquest any el cultiu de meló d'Alger hagi pujat respecte al meló de tot l'any, però possiblement pugui intercanviar-se. La superfície cultivada de meló d'Alger ha anat augmentant en detriment de la superfície de meló de tot l'any. Té alguna cosa que vol el consum i la demanda dels consumidors en aquesta evolució? Respecte a això, des de diguem, fa una dècada més o menys, el consumidor ha començat a preferir el meló d'Alger al meló de tot l'any. Per què? Per l'aparició de les varietats sense llavor, que fan com molt més menjable, molt més accessible per al consumidor esta hortalissa, encara que li diguem fruta, i per tant hem vist com el consum del meló de tot l'any ha baixat i el meló d'Alger ha pujat. Tots solem relacionar l'agricultura valenciana més en cítrics, en arbres frutals o inclús en arròs, però el meló d'Alger queda un poc fora, no?, d'este catàleg valencià. Com ha sigut l'evolució i al final on es situa? Bé, jo crec que el meló d'Alger, especialment en una zona com esta, en la zona de la Ribera, diguem que no és un cultiu central, un cultiu primordial. Diguem que aquesta zona és una zona més volcà als arbres fruiters, com siga el quequi, el cítric, la fruita de pinyol, i el meló d'Alger sempre ha sigut com un cultiu secundari, una cosa que es fa aprofitant algun camp que està parat, algun com este camp, no?, que vegem que és una plantona de cítrics i hem aprofitat l'espai central que queda entre els arbres, que així anomenem el frau, per aprofitar aquest any i fer el cultiu del meló. Passem a analitzar com s'està desenvolupant l'actual campanya. Recordem que la campanya passada va ser especial per alguns accidents climàtics que van ocórrer en Múrcia. Què podem dir d'esta temporada? La campanya passada va ser una campanya excepcional perquè una gran zona productora, com hem comentat, que és Múrcia, va sofrir dos forts episodis de pedra, cosa que va mermar totalment la producció. Això va fer que l'oferta es reduïra a mínims i les zones que no havien sofert tant aquestes adversitats climàtiques diguem que reberen molt bon preu. Definitivament, aquest any, almenys en l'estat que estem ara, no es donarà aquesta situació. No vol dir que davant d'esta demanda a l'alça que tenim i que pel que s'està veient en els primers talls, la producció tampoc fa pinta de ser molt gran, podem trobar també una situació bona. De totes maneres, no m'atrevis a fer un pronòstic perquè de veres que això és una situació un poc d'incertesa. Quines són les peculiaritats que té el cultiu del meló d'Alger? Respecte diguem, el cultiu d'esta hortalissa, no?, que l'anomenem fruta, me pareix interessant o curiós explicar una cosa que coincideix en el principi del cultiu, que pot ser la gent del camp ho conega, però molta gent que no està tan posada no ho conega, és que esta planta
El que se fa és, a partir d'una planta de carabassa, d'una llavor de carabassa, es fa una planteta de carabassa xicoteta i quan és menudeta s'empelta de la varietat de meló, que vull dir, és una cosa que ja es va descobrir fa molts anys, no és algo nou, però és igual, hi ha gent que no ho coneix. I què s'aconsegueix en això? Què se pretén en aquesta cosa tan que vos estic explicant? El que s'aconsegueix és una planta que té molta resistència a enfermetats, sobretot com el fusarium, i a més li aportem aquesta vigorositat extra que li aporta tindre el peu de carabassa. És un poc el que se fa en els arbres frutals, no? Però en hortalissa, i me pareix molt curiós i crec que és una cosa que està guai explicar-ho. Coincidint un poc en què vos estic contant, quan tenim la planteta, no? I la plantem, així el que se fa és se cobreix, després d'estar plantat, se cobreix en una malla tèrmica que el que es permet és al voltant de durant un mes o mes i mig la planta, com que creix molt més a recessar de les inclemències climàtiques, té una temperatura més estable i això fa que la planta se desenvolupi, la brosta, que és el que diguem la fulla de la planta, se desenvolupi millor. Definitivament, si no fas una bona planta, no pots fer un bon meló. En esta fruta és molt important aconseguir una bona pol·linització. Una bona pol·linització és sinònim de gran producció. Per això els productors de meló d'Alger, diguem que ens tirem una... Utilitzem les abelles perquè aquests animals pues, ens donen una xudeta. Per què? Perquè quan s'obrin les flors mascles i les flors femelles, si posem colmenes en les nostres parcel·les, com es veu ahí, que ara ho veurem, el que aconseguim és que aquestes abelletes pues, porten el pol·len d'una flor a l'altra i aconseguim una major pol·linització. L'any passat la climatologia va jugar un paper un poc desfavorable en la campanya, però aquest any quins han sigut els reptes? Sí que és veritat que la situació generalitzada de sequera l'hem sofrit. No d'una manera, diguem, dramàtica, perquè, per exemple, sé que en Marroc la situació ha sigut de desastre total, el que hem sofrit són restriccions. Definitivament això és un pardal d'aigua. Sí, sempre s'ha dit, el meló és un pardal d'aigua, això vol dir que és un cultiu que necessita molta aigua. No estem tinguent tota l'aigua que voldríem per aportar avant aquest cultiu. No vol dir que no puguem fer-lo, però definitivament estem sofrint el pes de les restriccions en l'aigua. Tema plagues, això és un cultiu que és molt volàtil de les plagues. Què vull dir en volàtil? Si qualsevol de les múltiples malalties que pot agafar, ja siga poll, siga blanqueta, siga aranya, si no n'hi ha un control en pocs dies a l'observar els primers focus, perquè això sempre va per focus, si no se fa un control en pocs dies, podem perdre la producció en una setmana. Totalment. Un camp de meló pot, en una setmana pot morir i quedar-te mitges en la producció. En aquesta parcel·la he tingut sort que per ara tot el que ha tingut ha sigut focus molt xicotets i quasi que en remeix, diguem, de tota la vida, en ús de productes de l'agricultura ecològica, de veres, he pogut frenar-ho. Però, com t'he dit, tinc que estar molt a l'aguait de lo que puga aparèixer i en aquesta línia m'agradaria comentar també el fet de que diguem, les ferramentes que tenim per a combatre les plagues cada vegada són menors. És a dir, tenim una política mediambiental cada vegada més restrictiva, cosa que en un principi estic d'acord, però sí que és veritat que totes aquestes matèries actives que tenim fan només que un... diguem-se un remei pal·liatiu, no acabem del tot en les malalties, però tota la producció, tot el que puguem perdre per no tindre remeis forts, diguem, va a costa de la butxaca del llaurador i crec que és una cosa que s'ha de remarcar sempre. És a dir, no estem rebent com una compensació per aquesta agricultura cada vegada més verda que estem fent. Ja per anar concloint un poc, quines són les expectatives que tens per a aquesta campanya i què és el que esperes? El que espero és una cosa i les expectatives que tinc és una altra.
Jo sé que lo de la campanya passada serà complicat. M'agradaria tindre esperança. Sé que pel que s'ha anat tallant ja, que ja n'hi ha camps en el poble o en la zona productora que estan tallats, tampoc sembla que n'hi hagi una producció molt alta este any, ja sigui per la sequera, per les enfermetats, per la pol·linització. Definitivament no van haver unes grans quantitats. A part d'això, respecte a preus i respecte a quantitats, només te puc dir que incertesa, com sempre. I ja per acabar, com a productor, no sols de meló d'Alzer, sinó també d'altres cultius, i membre de la Unió, què és el que demaneu a les administracions per a garantir el futur de l'agricultura? Jo demanaria, i com a membre de la Unió també, sobretot una compensació, no econòmica, sinó en les polítiques que fan, i en aquesta línia el primer que s'hauria de fer és controlar els productes que venen de països que no respecten la mateixa política mediambiental que nosaltres. Definitivament no és just que nosaltres se'ns apliquen unes normes tan estrictes i que després, també en el meló d'Alger, com en cítric, com en altres productes, tinguem meló de Marroc, Senegal, Mauritània, que no compleixen les mateixes normes que nosaltres. Ells produeixen a un cost de producció molt més baix que nosaltres i, definitivament, en criteris estrictament econòmics, en la balança, ells poden competir millor que nosaltres. No és just. No és just. Si volem que això se mantinga, això té que canviar.